Són mostres d'ADN que han arribat a aquest laboratori per convertir-se en trossos petits i ser analitzats. És el primer pas del procés que segueix el Centre Nacional d'Anàlisi Genòmic, un dels 5 més importants d'Europa en seqüenciació, per estudiar la informació genètica d'una persona malalta. Nosaltres treballem en hospitals i en grups d'investigació que tenen projectes, ja sigui de recerca o de diagnòstic, en els quals doncs, volen trobar mutacions o variants genètiques que fan que una persona tingui una malaltia determinada. El que fem és un tractament informàtic i comparem aquesta seqüència d'una persona en concret amb altres individus que estiguin sans o que en tinguin també la mateixa malaltia. Un cop passat a un suport físic, els fragments genètics es col·loquen a una d'aquestes màquines, a les que durant 15 dies es llegiran les seqüències de lletres que formen l'ADN. A través d'un superordinador, les dades arriben als bioinformàtics que recopilen tota la informació i analitzen els resultats obtinguts. L'objectiu és trobar noves mutacions que permetin millorar el diagnòstic i això el que permet ja actualment no, és donar un tractament molt més personalitzat en aquella persona. Tot i que el SNAC treballa amb desenes de projectes diferents, les malalties rares són una de les investigacions que més els ocupa. Actualment n'hi ha més de 7.000 a tot el món i gràcies al projecte RD Connect volen crear una plataforma digital per identificar possibles pacients d'arreu del món.